Hola, guapíssims, com esteu? Tots bé? Amb les respostes que ens heu enviat del vídeo de la resta portant-ne, hem vist que la majoria de vosaltres ja us en sortiu molt i molt bé amb les restes, Algú ens ha dit que encara li costen una mica, però la majoria ens heu dit que us sentiu contents. Doncs mireu, ara us volem explicar com es fan les restes portant-ne una miqueta més difícils. Tot i que també hem vist que les sabeu fer molt bé, perquè hi ha algunes mares i pares que us posen unes restes superllargues, Potser tant no cal, Però sí que us ensenyarem a fer algunes de 3 xifres que són una miqueta especials. Ja veureu que no és gens difícil, perquè es fan de la mateixa manera que les altres. Estigueu molt atents. Anem a restar 237 menys 148. Comencem fixant-nos en les unitats. El 7 és més petit que el 8, per tant, ha de demanar ajuda al 3 per poder començar la resta. El 3 li dona una desena al 7, 10 més 7, 17, i es queda convertit en un 2. Ara ja podem restar. De 8 a 17 hi van 9. Seguim restant, però, al 2 no li podem treure 4, perquè també és més petit. Doncs cap problema. Tenim 2 centenes, de les quals en podem demanar una i sumar-li un 10 al 2, que es convertirà en un 12. De 4 a 12 van 8. I de 1 fins a 1 són 0. Per tant, 237 menys 148 han quedat en 89. Ja sabeu que aquest 0, si volem, no cal posar-lo perquè no significa res. Anem a veure què passaria amb aquest altre cas. Si volguéssim restar 503 menys 246. El 6 és més gran que el 3, per tant, no podem iniciar la resta. El 3 ha de demanar ajuda, però, les desenes, no hi ha desenes, és un 0. Què podem fer? Doncs cap problema, farem una cadena d'ajudes. El 0 li demanarà ajuda al 5, que es quedarà convertit en 4, i al traspassar-se fins aquí farem 10 més 0 són 10. Ara sí que en tenim i podem ajudar el 3. El 3 li demana ajuda al 10, molt important no oblidar-nos aquest pas. El 10 es queda en 9 i aquesta desena sumada al 3 el converteix en un 13. Ara tenim tota la resta preparada per poder començar. De 6 a 13 hi van 7. El 4, per arribar fins al 9, n'hi falten 5. I el 2, per arribar fins al 4, n'hi falten 2. 503 menys 246 són 257. És veritat que ha quedat tot embrutada, com ens deia el vídeo del xiula de la resta portant-ne, però ens ha permès poder resoldre aquesta resta i qualsevol altra resta fent servir la cadena d'ajudes. Què us ha semblat? Que no sembla tan difícil? Doncs ja teniu un nou repte. Si voleu, demaneu al pare o a la mare que us preparin restes de 3 xifres semblants amb aquestes del vídeo. Però sobretot, dieu-los que siguin de 3 xifres. No cal que en tinguin més. Per fer aquestes restes tan llargues, tenim un aparell que s'anomena la calculadora. I amb la calculadora segur que surten sense errades. D'acord, guapíssims? Si voleu, les aneu practicant. És
un repte que només heu d'assolir si voleu vosaltres. No és de retorn, D'acord? Molt bé. Adéu, guapos.